Sí, de la vesprada. En un tema que no té tanta importància com les lleis que hem votat este matí, segurament. No té tanta importància, però afecta a més de 60.000 persones que han perdut la seva vivenda i molts d'ells han quedat hipoteques de per vida, per una situació que des del nostre grup parlamentari considerem que és molt injusta. I crec que aquestes Corts, doncs, a banda de preocupar-se de temes tan importants com modificar uns acords estatutaris que vostès van pactar el 2006 sobre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua o el Consell Valencià de Cultura, que són molt importants, doncs considerem que també s'han de preocupar de les persones. Les persones que ho estan passant molt mal. I segurament cadascú de nosaltres tindrem una familiar o nosaltres mateixa pròxims que estan patint una gravíssima situació. I des d'aquest punt de vista, el grup parlamentari Compromís, jo mateixa, he volgut portar així una proposta de llei que estic convençut que mereixerà l'atenció de les seues senyories per a que puguem recuperar la nostra imatge com a poble i que puguem aportar al govern d'Espanya una proposta per a millorar la gravíssima situació que pateixen tantes famílies i tantes persones. Estem parlant dels desnonaments, de la pèrdua de l'habitatge quan, per circumstàncies sobrevingudes o no, però per una sèrie de circumstàncies, les persones no poden fer front a les hipoteques i no sols perden la seva vivenda desnonades, sinó que també queden hipotecades de per vida en una situació gravíssima perquè queden en una situació de mort econòmica i segurament això explica en gran mesura la situació que patim. Miren vostès, jo estava aquest estiu mirant i analitzant les qüestions i vaig veure que hi ha una sentència del Tribunal de Justícia de Luxemburg. És l'ordenament superior, més que l'ordenament intern. I el que va dir aquesta sentència a la reforma que ja es va fer en el seu dia perquè hi hagués una gran dinàmica de ciutadans d'un milió i mig de signatures recollides de la plataforma antidesnonaments, la PA, que demanaven una reforma legal a l'obsolet sistema de la llei d'enjuiciament civil i, sobretot, que se fera una cosa que passa en tot el món. L'excepció és Espanya. I és que si una persona no pot pagar la seva hipoteca, el banc, el prestador, es queda en el bé i aquella persona queda deslliurada del seu compromís. L'únic lloc en el món on no passa això és així en Espanya. No sé si en Japó passa alguna cosa paregut, però crec que no. Només passa així. I per tant caldria reformar aquesta legislació d'acord amb la primera sentència del Tribunal de Luxemburg, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Què va fer el govern de Mariano Rajoy davant la pretensió de la iniciativa legislativa popular? Va modificar d'una forma canviant el sentit de la pretensió de la PA, va canviar puntualment un punt i en aquests moments aquesta reforma que no és el que se demanava en la iniciativa legislativa popular, aquesta reforma ha estat també, este passat mes de juliol, pues ha estat dit pel tribunal que no defensa els consumidors. Ataca greument la posició d'equilibri entre el prestador, que té tots els anàlisis i tots els experts i tot això, i el que de bona fe agafa una hipoteca però no té aquesta capacitat. N'hi ha un desequilibri. I nosaltres, senyories, tenim competències en la defensa dels consumidors. I el govern central té competències en defensa dels consumidors. Saben vostès a quantes persones ha afectat aquesta situació? Estem parlant d'unes 600.000 persones en tot l'estat espanyol. I nosaltres, en aquesta qüestió, també som líders. Segurament gràcies a unes polítiques econòmiques que ha fet que tinguem en el top 10, en el rànquing de les persones desnonades o que han patit aquesta situació. L'any passat, el 2014, arribaren unes xifres desproporcionades i el problema no s'ha arreglat. Tenim un problema i el que es planteja és que busquem solucions. Solucions que en el marc de les nostres competències poden ser pal·liatives. Buscar un model que rescate persones i no només rescate bancs, que busque posar uns recursos públics per a aquestes persones que tenen un greu problema i que estan sobreendeutades i que per una circumstància sobrevinguda no poden fer front a les seues quotes. Posem cara i ulls a aquesta situació. Posem cara i ulls perquè les xifres són molt sofrides. Posem cara i ulls a les persones de Paco i Sònia. Dos persones, dos ciutadans qualsevol, com podien ser familiars nostres.
Paco i Sònia van reclamen la dació en pagament de la seva vivenda per a que se'ls condone el deute. Paco i Sònia, Paco en aquests moments està a la porta d'una entitat bancària, perquè ara contarem el seu cas, i Sònia pues, té que atendre els dos seus fills, un d'un any i l'altre de set. Què els va passar a aquestes persones? Pues que en el 2004 van subscriure una hipoteca de 109.000 euros. Aquesta hipoteca la podien pagar perquè tant ell com ella ingressaven uns recursos a la família. Tenien ell com a pulidor i ella com a auxiliar d'infermeria. Es queden en l'atur, en la desocupació. També en aquesta situació són líders en desocupació. I paguen, van pagant religiosament, fins i tot en les quotes de la desocupació al quedar-se desocupats, i paguen fins a 40.000 euros. Què passa? Que al no poder fer front al pagament de la hipoteca se queden desnonats. No poden fer front, no perquè no vulguin, sinó perquè no poden, senyories. I aquest és el cas típic que nosaltres estem assenyalant així. Els ajuden els pares, però arriba un punt que no poden fer front a les rebudes de les hipoteques. Com els pares, en aquest cas de Sònia, avalaren el préstec, els pares de Sònia, que són jubilats de 74 i 77 anys i només tenen el subsidi, la pensió de jubilació, se'ls ha descomptat, la pensió de jubilació, se'ls ha descomptat una part per a fer front com a balistes al pago de la quantitat de la hipoteca. Aquestes persones, per a fer front a la seva situació, només tenen un subsidi, Paco i Sònia, de 426 euros. Saben vostès què va passar? És el cas típic, que quan la vivenda va ser embargada, van ser desnonats i embargada, va eixir a subhasta, i saben vostès l'entitat bancària per quan va vendre la hipoteca que els havia costat 109.000 euros? No estem parlant d'una gran mansió, sinó estem parlant d'una vivenda per a qui es pogueren realitzar la seva vida, per 57.000 euros. Finalment, va eixir a la venda per 57.000 euros, finalment va ser venuda a una entitat, a una persona, per 47.000 euros. Mentrestant, ells han quedat hipotecats de per vida i els pares han de fer front a aquesta no dació en pagament i han de fer front a aquest préstec. Creiem que és una situació d'injustícia, però no ho creiem nosaltres només, sinó ho creu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el Tribunal de Luxemburg, que ha dit que en aquests casos, com en l'altre cas, l'Estat espanyol no protegeix els seus ciutadans. Estan en una posició de desequilibri i no s'atén a la posició del consumidor. Ho diu la Unió Europea. Des de juliol del 2014, segona sentència en aquest cas, què ha fet el govern d'Espanya? Des del nostre punt de vista no ha fet res. No ha atès a les persones, no ha atès a les persones, però sí que ha rescatat bancs. Quants diners ha posat, hem posat, perquè és deute públic, per a rescatar els bancs, senyories? Des del Fondo de Garantia de los Depósitos del senyor Zapatero, 98.000 milions d'euros, fins després el rescat de Bankia. Per cert, quin morro la gent de Bankia tirar de tachetes black contínuament. Què han fet? Pues el govern de Mariano Rajoy s'ha dedicat a rescatar bancs i nosaltres el que diguem és que hi ha que rescatar persones com Paco i com Sònia. No és demagogia. Estem parlant que si podem demanar al govern d'Espanya que faci un fondo, que és la proposició de llei, un fons estatal per a rescatar persones en una situació de sobreendeutament, senyories, estem atenent a les persones. Saben vostès quantes persones se podien beneficiar d'aquesta situació? Quantes persones? 4.000 milions d'euros. Ens tocaria un 10% d'aquest fons estatal. Un 10% són 400 milions d'euros. Si el rescat de les persones per a que aquestes persones pogueren sobreposar-se, pogueren atendre en aquest fons públic aquest no impagament de la seva vivenda, podríem estar parlant d'una quantitat de 40.000 euros per família, per persones, objectivament analitzat per una comissió, l'Oficina Tècnica del Sobreendeutament, però estaríem atenent a unes 10.000 persones a l'any, només en la nostra terra. 10.000 persones. O rescatem persones com Sònia o Paco, o rescatem bancs. Nosaltres diguem que ha arribat el moment de les persones. Estaria bé que poguérem projectar-nos a Espanya en una proposta realista, millorable, per a rescatar persones.
per a fer un fons que ajuda a persones com Paco i Sònia o com ajuda a persones com esta senyora Carmen, esta senyora del Rayo Vallecano, que el Rayo Vallecano li va ajudar a poder pagar la seva hipoteca perquè una senyora de 89 anys anava a ser desnonada de la seva vivenda. Això és el que està passant en Espanya. I vienen aquí, después de un montón de años, a proponernos un proyecto que hace más agua que el Azor, el barco del vetusto general, o que el Titanic. Me da igual, actualízalo usted como usted quiera. Vamos a echarle un vistazo al proyectito de ley. Pero mire usted, señor diputado, es que no se ha llegit ni el preámbulo. El problema seu es que no se ha llegit ni el preámbulo. Porque diu usted de la ley del PP, la 1/2013. Esa ley ve después de todo un proceso de 1,5 millón de ciudadanos de este estado que recogiesen una iniciativa legislativa popular. Y después se modifica la pretensión de la iniciativa legislativa popular, pero esa ley del Partido Popular, ¿vale? Esa China. Esa iniciativa, ¿qué ha pasado? Que la sentencia del Tribunal de Luxemburgo le ha dicho que atenta contra los derechos consumidors. Es que no se ha llegit vostè ni el preámbulo. Nos diu vostè que es la solución y eso es opinable. Lo que no es opinable es la sentencia del Tribunal de Luxemburgo de este mes de julio al pasado. Claro, se mos cau el món a terra cuando vostè ve así a hacer mofa de la ley, ve a hacer mofa del preámbulo y en el preámbulo te vostè, que yo ho redacte y ho dic ahí. Yo redacte esta ley porque això que mos ha dit vostè que es la solución más maravillosa y más positiva, resulta que el Tribunal de Luxemburgo sabe lo que diu, que es un atentat als drets dels consumidors. Tinc casi la sentencia. ¿Vol que li la llisca? Es que, claro, amb estos arguments es imposible tindre un debat civilitzat. Y lo que estoy diciendo es que si ese pedaç, ese parche que el gobierno de España va a hacer y que no ha servit perquè en estos moments s'han incrementat i passava una moratòria que finalitza el 2015 i s'han incrementat els desnonaments, la gent desahuciada, perquè tenen un problema gravíssim. Per això jo dic que la gent de bona fe, com Antonio, no es cloque en els beneficiaris del sistema al senyor Antonio, en absolut. Ja li dic que el text és millorable. A mi el que m'agradaria és que es poguera tramitar i que en les seues aportacions ho poguera millorar. Lo que no puedo entender es el criterio del Consejo de uno que ni es tramite. Pero no han vingut así a mejorar y hacer aportaciones para solucionar los problemas de la gente. Yo lo que pretendo es una solución. Que pueden haber otras, parlemnes, pero el Consejo me dijo que ni es tramite. Y usted me dirme así, que ni había una solución, que era la ley del 1/2013, pues así le doné la sentencia del Tribunal de Luxemburgo, señoría. I per tant, com que no veig que n'hi hagi solucions i la moratòria que plantejava la llei ja s'ha acabat i va a entrar en risc d'exclusió moltíssimes més persones, el que estic plantejant és una via. I per què planteja aquesta via? És lògic. Quants milions d'euros ha dedicat el govern del PSOE? Té vostè raó en el que diu. Fins al 2011 els desnonaments, els desahucios, van ser 420.000. Si el gobierno socialista va a hacer una ley de desahucio express, la señora Chacón, té raó. Pero desde el 2011 que gobernen vostès de tara, no han trobat solucions a estos problemes. Pedaç, un parche, un pedaç. Pero s'ha acabat. Y lo que nos diu el Tribunal de Luxemburg es lo següent. Es lo següent. Que incrementa la desigualtat. Que la reforma introducida por la ley 1/2013, la que hemos dit vostè, pone en peligro la realización del objetivo de protección de las personas consumidoras de la Directiva 93/13 de la Unión Europea. Pone en peligro el derecho de los consumidores. Entonces, ya no es opinable, no es lo que piense usted o lo que pueda decir yo. Es que diu el Tribunal de Luxemburgo de la Unión Europea. Y yo lo que planteé, señorías, es que, escolte, si tenemos un problema ser de imagen, de respecte institucional, que así sembla que tot és corrupció i això tindrà que veure els que ens han governat, escolta, no seria interessant que des d'ací aprovarem una proposta de llei que li diguem al govern d'Espanya, siga qui siga, escolta vostè, govern d'Espanya, en contra de destinar més de 100.000 milions d'euros per a salvar aquest sistema financer que segons alguns era el millor del món, destine 4.000 milions d'euros a rescatar persones. Sí, rescatar persones.